Bona tarda, disculpeu, anem una mica endarrerits avui, amb gairebé 10 minuts, disculpeu el retras, bueno, la gent que ens veu en YouTube, perquè encara no ha entrat gent al directe, llavors m'esperaré uns minuts a que entreu. Res, ja aneu arribant, disculpeu l'endarreriment de 10 minuts, no hem sigut puntuals, normalment ho som, avui no. Potser és perquè, com avui tampoc comptarem amb cap convidat, tornaré jo a fer-vos aquí una breu explicació d'un parell de temes, el d'ahir de la República i avui, que parlarem de feixisme, que aprofundirem més amb gent en altres directes en els propers dies i setmanes, d'acord? Però sí que avui m'agradaria fer una aproximació al concepte de feixisme i a l'època dels feixismes, eh, perquè, bé, crec que resulta interessant. Ahir vam parlar del 14 d'abril, de la Segona República Espanyola, de la Primera, el fet de la proclamació, alguns elements clau, i avui la idea és també parlar d'alguns elements clau sobre el feixisme, que se'ns acosti una mica a entendre millor el que va suposar el període dels feixismes a Europa, al món, val? I alguns dels debats que a dins de la història encara n'hi ha sobre el feixisme. Bé, cronològicament, generalment, quan algú parla de feixisme, n'hi ha tres països que ens venen sempre al cap: Alemanya, Itàlia i Espanya, val? Evidentment. Val? Tots tres països on, si bé els dos primers, els models feixistes són models d'èxit, models que guanyaran, vull dir, models que ostentaran el poder, a Espanya temporalment sí, això es transformarà amb el temps, curem la dictadura espanyola, va mutant, un dia parlarem de la dictadura espanyola, però sí que tenim un primer període des de a partir del 39 fins gairebé als anys 50, en el que sí que podem parlar d'un estat d'Espanya com a estat feixista de debò a l'ús del que significa el concepte de feixisme. Bé, això és evident, però malgrat que a Itàlia amb Mussolini, a Alemanya amb Hitler, a Espanya amb Franco, no són els únics països on hi haurà moviments feixistes. El moviment feixista hi serà a França, si no, no s'entendria que el 1940, quan els nazis conquereixen França, hagi un col·laboracionisme i tinguem el general Petain al capdavant amb aquest govern de Vichy. N'hi haurà a Hongria, n'hi haurà a la República Txeca, n'hi haurà a Txecoslovàquia, a Àustria, a Anglaterra, a Itàlia, a Escòcia, a la Rússia de la soviètica. N'hi haurà moviments feixistes. El que passa que no tindran èxit, no tindran el recolzament que tindran el feixisme italià o el nazisme alemany, perquè a vegades sembla que el que ens ha quedat és que el feixisme només n'hi hauria a França i a Alemanya, i a vegades amb diferència, perquè sempre tenim, no sé per què, fem que el nazisme es quedi com fora del que és el feixisme, quan el nazisme és un model feixista, evidentment, que s'emmarca en una època que normalment acusem o creiem que el feixisme apareix a partir del crac de 1929 i la crisi que es produeix als anys 30. Res més lluny, això, els anys 30 simplement triomfa a Alemanya, perquè cal recordar que des de 1921-22, ara no recordo les dates perquè sempre tinc la cronologia malament, Itàlia estava governada per un partit feixista amb el capdavant amb Benito Mussolini. Vull dir, el feixisme italià triomfa en els anys 20. El partit nazi, el famós Partit Nacional Socialista dels Obrers d'Alemanya, es crea en els anys 20, tindrà un llarg recorregut. Amb escàs triomf, amb un intent amb el famós Puig de Múnich en 1923, que no tindrà èxit i portarà a Hitler i els més dirigents de llavors a la presó. Però ja hi eren i estaven actuant. El feixisme apareix en aquests feliços anys 20. Ens ha quedat una mica com oblidat, que és massa allà. Sí, és cert que en el cas espanyol, els partits feixistes de debò, el que tenim, la Falange Espanyola, les JONS, les Juntes d'Ofensiva Nacional Sindicalista, després conegudes com a Falange de les JONS, Falange Espanyola
Hons, fer Hons, ¿vale? Després Feti de les Hons, però això serà la dictadura, una transformació d'unificació de los requetés i el tradicionalisme carlí que provenia del carlisme. Sí, tenim Croàcia també, els usatges, val? Croates, que són el partit feixista de Croàcia. Val? Molts d'aquests partits, durant les diferents ocupacions nazis que es van produir a l'est, col·laboraran amb més o menys mesura amb els nazis. D'acord? Col·laboraran d'aquesta forma. Però és evident que el cas espanyol que comentaven de Falange Espanyola de les Hons era ja en els anys 30 que apareguin. L'any 35 es funda la Falange. Però el feixisme té un recorregut de llarg termini. A més llarg termini que comença amb aquells anys 20. En Espanya tenim potser alguns elements que, perquè igual que tenim el feixisme, tenim el procés que es coneix com a feixistització, és a dir, sobretot les dretes, durant aquests anys 20 i sobretot en els 30, es feixistitzen, és a dir, es fan feixistes, veuen amb bons ús el feixisme. La CEDA de José María Gil Robles, partit republicà que governarà en el bienni negre entre 1934 i 1936, s'acabarà feixistitzant. Cal recordar que José María Gil Robles farà diferents viatges a l'Alemanya nazi, a mítings i trobades de l'Ensdap. Però prèviament tenim els famosos partits com el Partido Nacionalista Espanyol o Acción Espanyola, aquests partits que provenen dels anys 20, que tenen aquest toc radical, que es comença a feixistitzar, d'acord? Tenim, per exemple, en França, l'Acció Francesa de Charles Maurras, fins i tot França té un fort moviment feixista, que no té èxit, que està molt disseminat, molt desunit. La diferència, moltes vegades, que rau entre l'Alemanya nazi o la Itàlia feixista enfront del PNF, el Partito Nazionale Fascista, que és el partit d'Alemanya, o l'Ensdap, és que tenen capacitat de no homogenitzar, sinó agrupar sobre el mateix parany tot aquest descontent, perquè el moviment feixista és superheterogeni, perquè té molts matisos, encara que és això. Toni, el concepte feixisme d'esquerres no existeix, t'ho dic així, ni a nivell històric no s'empara. El feixisme és feixisme, les esquerres són radicals, però no existeix. Vull dir, el moviment feixista és antiesquerrà, completament. Això és el que vaig entrar a parlar ara. El feixisme es pot caracteritzar de diverses formes i té característiques només pròpies en diversos països perquè n'hi ha la forta empenta del nacionalisme. El nacionalisme és una base important del feixisme. Podeu sentir els discursos de Franco, de José Antonio, els mateixos discursos de Hitler o de Mussolini. L'apel·lació constant a la nació, al poble nacional, aquest poble, aquesta comunitat, el concepte de comunitat nacional. Però els seus discursos són antimarxistes. Són antimarxistes, anticomunistes, antiliberals, antidemocràtics i antiparlamentaris. Aquests 5 conceptes són molt importants perquè estan en la retòrica dels discursos. Si escolteu els discursos de Hitler, Hitler ataca constantment el marxisme i el comunisme, marxisme i comunisme. És un atac constant en els seus discursos. El problema és el comunisme. El discurs de Franco inicialment, aquest any 39, és també contra el comunisme, és la conjura judeo-masònica i comunista, vull dir, el contubernio de Múnich, vull dir, són els comunistes, los rojos, vull dir, el concepte de rojos ve perquè el vermell és el color que representa el marxisme, el comunisme i el socialisme, per això són los rojos, vull dir, és un discurs anticomunista. Els comunismes, sense entrar-hi, evidentment, van generar règims dictatorials amb morts, amb persecucions, etc. Això és evident. Ja hem parlat de la RDA aquí, que heu sentit, que era un règim comunista. La Unió Soviètica, sobretot en l'època de Stalin, d'acord? Però no és, el concepte del feixisme d'esquerres és un concepte inventat sobretot per la dreta, sobretot a Espanya molt,
per pseudohistoriadors reaccionaris, val? Que volen justificar, que intenten justificar una vegada rere l'altra, l'intent de cop d'estat del 18 de juliol i la dictadura franquista, d'acord? Evidentment, com comenta l'Arnau, hi ha la tercera via del feixisme, val? Evidentment, existeixen tendències esquerranoses dins del feixisme. Comenta l'Arnau a Gregor Strasser, val? I les SA, les esquadres d'assalt nazis, d'acord? Però és un discurs esquerrà antimarxista, d'acord? És graciós, perquè són socialment, és a dir, són racistes, són xenòfobs, però sí que apel·len a protegir socialment els més vulnerables, d'acord? Però els més vulnerables d'aquella gent que siguin del país, que siguin nacionals, val? No els que no són nacionals. Això és evident, vull dir, aquí ho veiem amb el discurs propi de la falange, de les Hons o del mateix franquisme, no? Sí, corporativisme racial, que és el que ens comenten des d'Històries d'Europa. Aquests discursos els que empara el feixisme. Com deia, sí que és evident que els feixismes en cada país tenen aquestes tres característiques d'anticomunisme, antimarxisme, antidemocràtic, antiparlamentarista, d'acord? No creuen en el sistema de partits, val? Això és constant, tot i que sempre ens diran és que els nazis ganaran unes eleccions, és que els nazis van fer servir el mateix sistema per destruir el sistema. I això és evident perquè ho diran molts historiadors des d'allà. Roger Griffin mateix ja ho estava explicant fa uns quants anys. Intenten fent servir el sistema per carregar-se'l. Apel·len al poble però van en contra del poble, en el sentit de que ells decideixen qui és el poble. Parlem del poble, però qui? I ells el defineixen. El poble és la raza ària alemana, vull dir, en el cas dels nazis. Val? El cas d'italians són els italians, però són els italians d'Itàlia. Aquí són els espanyols. Però qui són els espanyols? Els espanyols, els habitants d'Espanya, de la península ibèrica, des de que el ser humano se puso a andar a dos patas. Aquest és el seu argument, evidentment. Val? No és cert. Però, per alguna raó, els discurs polítics, sobretot a partir dels anys 90, amb l'entrada de la pseudohistòria amb una forta impronta en el cas del nazisme, amb el revisionisme històric, la negació de l'Holocaust, etc., s'ha intentat separar primer, que cada règim feixista no estaria interrelacionat, que no tenen res a veure a ningú, després que evidentment aquesta idea del concepte de feixisme d'esquerres, però grinyola molt, que ja ho acabem d'explicar, com no pot existir. No pot existir perquè un altre concepte que hem d'entendre sobre el feixisme és que el feixisme és contrarrevolucionari. I aquí amb el tema del comunisme que esmentàveu, ells fan una contrarrevolució en contra de la revolució comunista, d'acord? Pensem que en 1918 a Alemanya, per emparar el cas dels nazis, es produeix una cosa que és la revolució espartaquista, que és l'aixecament del KPD, del Partit Comunista d'Alemanya, per iniciar un procés revolucionari de les mateixes formes que un any abans s'havia fet en Rússia. D'acord? Fracassarà. Però n'hi ha, dins del comunisme, del marxisme, n'hi ha el concepte de revolució, de fer la revolució. Pensem que això, en 1917 es produïa la revolució russa. La Primera Guerra Mundial acaba en 1918 i en 1920 ja estan el feixisme començant a aparèixer, de les restes d'aquesta Europa de postguerra. Evidentment, fent-se més fort i ampliant-se i tenint més presència a partir del 1929 de final, sobretot 1930 endavant, aquests anys 30, amb la crisi de la democràcia liberal, del sistema de democràcia liberal. Ara m'he perdut una mica, evidentment. Això, estàvem parlant de... Ells no només volen aturar la revolució comunista, sinó que volen fer ells una mateixa revolució. N'hi ha un concepte de nou home, nova societat,
Penseu que, per exemple, la forma com els feixistes espanyols, una vegada acaba la guerra i guanyen, es refereixen a l'Estat, és el nuevo Estado, val? D'acord? Evidentment, ara et contesto, Sergio, evidentment, com deia, n'hi ha després elements que com es desenvolupi el moviment feixista en cada país seran genuïns d'aquell moviment feixista. Per exemple, en el cas d'Espanya, del feixisme espanyol, el tema del catolicisme, l'invent religiós i del catolicisme és molt important, més que, per exemple, en Alemanya. En Alemanya no té aquesta empenta. En Alemanya contén zones catòliques enfront de zones protestants i fins i tot tiren molt a qüestions molt laïcistes, A veure, Sergi, podem dir que el nazisme és el feixisme italià adaptat a la realitat alemanya o bé el podem considerar com un model alternatiu al feixisme italià. Com dic, no és, per una banda, dir que és el model italià portat a Alemanya, no ho és, perquè són models diferents, però aquí la contradicció al mateix temps iguals. Vull dir, iguals perquè són moviments racistes, classistes, però no en el sentit de classe del marxisme, classismes en el sentit de que, ben bé racistes, no sé, el concepte classistes està mal emparat aquí, no l'he fet servir mal. Evidentment són règims que es troben, que tenen elements comuns, però al mateix temps tenen diferències per aquesta idiosincràsia nacional prou documentada al principi. L'element nacionalista, l'element de la nació, de la comunitat nacional, el Volksgeist que dirien els nazis, aquest Volk, aquest poble, la comunitat nacional de Mussolini també hi és allà, l'element de tot el tema de construcció de l'home italià, de l'home alemany, o de la dona també, de la dona alemanya i de la dona italiana, també la creació del concepte d'espanyol en els inicis del règim franquista. Això són elements que, en funció de la pròpia evolució d'aquest estat durant el passat, ha portat que n'hi ha quan s'havien assentat les nacions i els conceptes d'estat-nació, cadascú justificava històricament en base a una història, a una cultura, a una llengua, la seva història. I això és evident que afecta a cada model. És evident que això, un altre element que, sobretot, els anàlisis a partir del 45 de Gramsci i de sobretot el comunisme italià sobre el feixisme, ens havien portat sobretot a dir que el feixisme és la reacció del capitalisme a... No és així del tot. Com dic, el feixisme, per desgràcia, és un moviment genuí, nou, és una mena de tercera via a dos models. Democràcia liberal, un model que en els anys 30 està caduc perquè és una crisi sistèmica del sistema de democràcia liberal a tots els països, però, per altra banda, enfront d'aquest comunisme que va creixent des de Rússia. Evidentment, en el cas alemany és molt evident com allà els Volksgeist no té a veure amb el nazisme, però el concepte de comunitat nacional, no me'n recordo si era Volksgeist o l'ho explicat malament, folk és poble, però el concepte poble que és diferent per als conceptes de la pròpia llengua alemanya. Evidentment, en el cas italià, igual que en el cas nazi, els capitalistes els donaran suport i ells també buscaran el suport dels capitalistes perquè saben que tenen el poder econòmic. Però els capitalistes, per exemple, li donen suport perquè tindran sempre, inicialment, aquests anys 30, no saben del que el feixisme és capaç de fer. No saben arribar i fins i tot consideren que el poden controlar. Hitler, quan arriba a ser canceller, consideren els conservadors que el podran controlar. Li tenen més por al comunisme, a una revolució comunista, i no estan veient en aquell moment que el feixisme pugui suposar una amenaça per al seu poder. Després col·laboraran, però no tindran més opció que col·laborar.
Hi ha un altre element fonamental en el feixisme, que és la cultura de la violència. La cultura de la violència, l'ús, el recórrer a la violència en el discurs i en els usos és important. Altres elements, la presència al carrer. Val? A tots els països on es generen moviments feixistes tindran major o menor èxit al final. Val? Tenim els models d'èxit són l'italià i l'alemany per descart i inicialment l'espanyol en aquest moment també per l'ús de la violència i la presència de la violència. Recordeu que la dictadura franquista gairebé fins al final la intimidació és una forma de violència al final. Parlem sí, exacte, el que estic comentant, Arnau, que prefereixen la protecció del feixisme que perdre la seva riquesa per una revolució socialista, és el que diem. Una de les raons que portaran a Stalin a signar el pacte amb els nazis és perquè és una de les que es dona compte, penseu que això es produeix després de la conferència de Múnich on el senyor Chamberlain, amb el qual comparteixo data d'aniversari, que era el primer ministre de Gran Bretanya, havia anat a la conferència de Múnich després de l'Auschwitz, després de lo de los Sudetes, val? Després d'ocupar Renània i ocupar el Sarre per part de l'ampliació de Hitler, val? Va allà i li fa una falsa promesa de que ja està i que no conqueriran res més ni reclamaran res més, que no. I això, i va baixar amb un paperet agitant-lo, i això les imatges estan, el Chamberlain dient que ha aturat la guerra. Evidentment, això és, quantes vegades es parla de Stalin i el pacte de Ribbentrop-Molotov amb els nazis, Stalin inicialment proposa un pacte, val? Una mena de cordó sanitari, sobretot a l'Alemanya nazi, als països occidentals, però s'hi neguen. Llavors, arriba a aquesta conclusió de que els països occidentals, Anglaterra, França, sobretot, són més anticomunistes que no antifeixistes. Llavors, evidentment, veies el cap d'un estat i al final ens pot agradar més o menys, el que farà serà intentar protegir d'alguna forma el seu estat. Aquesta és una de les raons que porten a Stalin al final a ajudar a la Segona República durant la Guerra Civil, val? Perquè per ell és evident, per qualsevol era evident que els nazis i els italians estaven ajudant a Franco. Val? Podia preveure l'amenaça, tot i que després no predeix certes coses. Però bé, sense entrar-hi més, aquests són elements claus per poder entendre el feixisme. Vale? Grans industrials alemanys recolzaran el règim nazi, evidentment, ThyssenKrupp, la Bayer, val? Són alguns exemples. De fet, va haver un conglomerat d'empreses que generen un holding, o un càrtel d'empreses químiques que seran les que fabriquin es deia IG Químics, no me'n recordo ara el nom d'aquesta megacompanyia, que després es va desfer i els seus béns mobles se'ls van comprar Bayern, etc. I eren els que fabricaven el Zyklon B, que era el famós producte amb el que s'assassinava als jueus, a gitanos, homosexuals, etc. en les càmeres de gas. La IG Farben, efectivament. Siemens, un munt de fàbriques alemanyes que al final, també no deixen de ser capitalistes, seguiran protegint els seus interessos. Hi ha hagut un canvi de règim, si mentre ens vagi bé i no ens toquin els nassos, al final va bé. Tant els nazis com els italians no emprenen grans nacionalitzacions, que eren coses que, per exemple, el comunisme sí que farà i sí que proposen els seus programes als partits comunistes i marxistes, no? A les nacionalitzacions de grans empreses estratègiques. Evidentment, intento llegir-los perquè heu vist superactius i voy lo más rápido que puedo. Comentava el Toni, evolució del feixisme en el present i aquí deu donar per molt. Bé, evidentment jo crec que avui podríem parlar de neofeixisme a l'actualitat. De feixisme perquè n'hi ha una apel·lació a un discurs similar, a una idea similar.
evidentment, per exemple, també hem de tindre una cura amb una cosa, ara després entraré més en el tema actual, val? Sabeu que sempre vull evitar fer presentismes, en la mesura que es pugui, perquè si no és una errada històrica a l'hora d'analitzar la història, fer un presentisme, vull dir, llegir amb el present, amb una visió i un context present al passat. D'aquesta mateixa forma, estudiar els nazis i el partit nazi des d'Auschwitz, a Toro Pasado, és molt fàcil, d'acord, quan es parla dels nazis. Però, jo ho dic, probablement molts de nosaltres, una gran quantitat de nosaltres, si haguérem sigut alemanys de classe mitja en 1932, haguérem votat a l'ENSDAP amb el discurs, amb la crisi que teníem, amb una república de Weimar en crisi. Val? És probablement una gran majoria de gent que avui li horroritza el nazisme i tot va fer, però perquè en 1932 no tenim un discurs antisemita extremadament obert. Les lleis de Nuremberg seran molt posteriors, 1936. Molta gent viurà d'esquenes a Auschwitz, del que succeiria en Auschwitz. Jo crec que un bon llibre per acostar-se a la gent, en el cas n'hi ha 2 llibres, un per al cas del feixisme a Espanya i un altre per al cas del nazisme a Alemanya. Els 2 són d'un professor de la UAB, de Ferran Gallego, que jo n'he fet classe amb ell i de fet fa una assignatura de la carrera del grau d'Història que és sobre feixismes, i té 2 llibres. Un es diu de Múnica Auschwitz, llavors explica una mica tota la història del partit nazi, té com a complementari Tots els homes o todos los hombres del Führer, que aquí fa unes biografies pormenoritzades, això sí, però d'alguns lugartinents de Hitler, com surt Gregor Strasser, inicialment, que després serà assassinat per el mateix Hitler, però surt Goering, surt Goebbels, surt tots. I després n'hi ha un altre que va fer, que és l'Evangelio fascista, que tracta una mica del feixisme espanyol i tota la seva evolució. Recomano els llibres de Griffin, de Roger Griffin, tot i que s'han avançat en moltes coses dels plantejaments que fa, però són interessants. Després una mica, si us voleu estudiar sobre Falange, sobre el partit únic a Espanya, el partit feixista de Falange Espanyola Tradicionalista de las Jons, Ángel Viñas, altament recomanable, tots els estudis que ha fet. N'hi ha un munt d'estudis també de Julián Casanova, que és professor de la Universitat de Saragossa, molt bo, que el podeu buscar per Twitter. Això com a elements que poden ser interessants. Del feixisme a Itàlia ara no tinc cap llibre al cap i abans he estat buscant a veure si trobo alguna cosa, però intentaré fer més recerca després a veure si trobo jo algun títol sobre el PNF, el Partit Nacional Fascista i tot el feixisme italià. Perdó, Arnau, comentes amb Salvini, però la resta està bé. Parla un poc de català, només el Forti, que és molt independent, també hi escriu el gallego. Recomano para entender el feminismo en la actualidad, Patriotas Indignados. Mira, perdó, sí, Vale, Històries d'Europa teniu coses, trilogia força completa en la pàgina web d'Històries d'Europa sobre feixismes que estic intentant llegir. Com avui no tinc ninguna altra persona parlant. N'hi ha un altre factor, s'ha oblidat, que és el populisme. El populisme, avui últimament assumim que el populisme és feixisme, no? Com un símil del feixisme. Populisme és una característica del feixisme, però el populisme també és característica d'una dreta conservadora, fins i tot de discursos socialistes i comunistes. Vull dir, feixisme és una característica, el populisme és una característica del feixisme, però no tots els populismes són feixistes.
per a mostrar un botó, s'acusa, per exemple, el peronisme en Argentina, i això és un tema que he estudiat perquè he estudiat, el meu TFG va versar sobre el populisme llatinoamericà i concretament el cas del peronisme a Llatinoamèrica. El peronisme no és feixista, és populista, és antiimperialista, és anticomunista, però no promulga una tercera via en la qual intenti crear, per exemple, un nou model de societat, que això sí que fa el feixisme. N'hi ha molts elements divergents, val? El populisme llatinoamericà apareix després de la Segona Guerra Mundial. Populistes també Podemos, sí, efectivament. Molta part a vegades del discurs independentista és populista. El populisme no és dolent, vull dir, no té per què ser dolent. Aquesta és una altra de les qüestions ara, no? Que el populisme és quelcom dolent. No. No. Populisme vol dir un discurs bàsicament que apel·la al poble. Val? I això pot ser per bé o per mal. Val? Llavors, la mateixa CUP podríem dir que és populista també, no? Apel·la al poble. Sí, a veure, no entraré a valorar Stephen Forti, però sí que té alguns treballs d'història que són bons, val? Això és evident, i l'anàlisi actual polític d'Itàlia és bo. Jo amb això estic d'acord perquè n'he llegit. Bé, com dic, vull dir, el feixisme són característiques, però també hem d'entendre que quan parlem en perspectiva històrica del feixisme, també és esclau del temps que li va tocar viure. A Europa, el feixisme, aquest feixisme que neix als anys 20, va ser derrotat en 1945, i en Espanya va haver-se de modificar molt el règim, encara que no ens ho sembli, va esdevenir una dictadura molt autoritària, amb tocs feixistes, evidentment, que no els abandonarà mai, però sí que aconseguirà evolucionar aquest feixisme d'Espanya dins de la dictadura, val, per poder adaptar-se als nous temps, però que sí és evident que la resta d'Europa, el 1945, el feixisme s'ha abandonat. El feixisme és derrotat però no mort, i això és el que jo penso, perquè a Itàlia, amb l'MSR, el Movimento Sociale Repubblicano, crec que era, aquí a Espanya vam tindre un homòleg, a Itàlia va ser als anys 70, intenten recuperar la memòria del feixisme, no tant de Mussolini, ¿vale? Porque al final de Mussolini es bastante estúpido, quiero decir, es repudiado por el movimiento que has liderado. Algo has hecho mal. Pero bueno, es un hombre que al final viviría un poco boca abajo sus últimos días. Bé, evidentment n'hi ha hagut mostres de recuperar allò, de recuperar aquesta idea de discurs xenòfob, de discurs racista, de discurs anticomunista, perquè avui és evident que tenim aquest discurs anticomunista a la bo. Ho veiem amb com tilda a partits com Vox, MSI, perdó, sí, MSRs en Espanya, evident, gràcies Arnau, gràcies, MSI, Movimiento Social Italiano, que s'intenta, aquest Movimiento Social Italiano és als anys 70, durant els 70 als 80, intenta recuperar la memòria d'aquest PNF, de Mussolini, d'aquella època dels anys 20, val? I evidentment, bueno, com comento, vull dir, n'hi ha aquests trets que va a aconseguir el feixisme. No sé si hi ha hagut alguna pregunta més, perquè l'Arnau i el César estan a tope hoy. M'agrada, està molt guai, que pugueu compartir coses, i espero que la gent s'anui llegint. Bueno, la crítica al Forti, a l'Stephen Forti, no la faré ara aquí, val? Tampoc m'interessa parlar d'aquesta persona. Bueno, pensem que Itàlia són un vintenni de règim feixista fins al 45, perquè tot i que Mussolini el faran fora una mica abans, el règim feixista continuarà. Aquests règims feixistes, un altre element és que sobretot els que agafen el poder,
fan una purga molt grossa a l'estat, tant a nivell polític com després a nivell intern. En el cas espanyol és evident, els tribunals de depuració, els expedients, són coses molt assombroses i a vegades molt fan mal sentir segons quines coses. Vull dir, una persona, quan parlem de depuració, i quan parlo de depuració no em refereixo a mestres, que és evident que això es va fer, també a Espanya es va fer de jutges, d'advocats, els col·legis d'advocats, els col·legis de metges. Per exercir la medicina en Espanya durant la dictadura tu havies d'enfrontar-te i passar per un tribunal depurador, i aquests tribunals depuradors van durar fins als anys 60. Val? Van ser més durs durant el 39 fins a aquests primers anys de postguerra, fins als 50, val? Però igualment, quan tu volies accedir a un col·legi professional, tots els col·legis professionals existents, parlem de medicina, advocats, n'hi ha més que ara no em venen al cap, val? A arquitectura crec que diria que també. Si tu havies de tenir un expedient, de fer un expedient depurador, i tu havies de constatar que tu eres afín al moviment, etcètera, etcètera. Això passa en els expedients depuradors que, com dic, en Espanya de la dictadura duraran fins als anys 60. I trobem d'encara, vostè ha de demostrar-me que si vol ser mestre, i haurem de que pot ser als 60, gent que ja ha estat educada completament en el sistema educatiu franquista. El sistema italià és bastant curiós, la Itàlia de Mussolini. Aquí parlem d'aquestes petites diferències. La Itàlia de Mussolini fa un procés d'assimilació més que de depuració, perquè acabarà aconseguint que entrin gent de diferents tendències, fins i tot gent que provindria del Partit Comunista, i s'acabin sumant a la seva revolució, a que ells anomenen revolució social. El partit nazi és molt heterogeni, té diferents cultures polítiques que conviuen allà. Tenim veterans de la Primera Guerra Mundial, dels Freikorps, tenim les generacions més joves educades en la universitat, tenim gent que és això, classes mitges altes, sobretot militars, que estan envellits. No sé, tenim el mateix Strasser, no? Amb una vessant social més important. Tenim gent que bàsicament és antisemita. Vull dir, tant li fot el concepte d'Alemanya, tant li fot el sentiment de pertinença a la nació. És evident que el triomf o fracàs dels moviments feixistes en els anys 20 i després en els anys 30 en els països depenia molt de les fortaleses i de la crisi que travessava el seu sistema polític i després del propi context de cadascun. A França, en l'any 36, en 1936, guanyarà el Front Popular, vull dir, guanyaran les esquerres, tot i que n'hi ha partits feixistes que es presentin. Estic intentant llegir el que puc. Llavors això n'hi ha el que els nazis prenen el concepte, els nazis no, els alemanys, no els nazis, la cultura alemanya ja des del segle XIX d'aquest el Sonderweg, el camí vital, un camí propi, camí vital, que han de seguir cadascú, no? Les nacions tenen aquesta idea de la nació que han de seguir el seu camí. Diferents conceptes sobre el feixisme. En el cas dels nazis, el Lebensraum, no? El Sonderweg és el camí vital, camí propi, i el Lebensraum és l'espai vital, és a dir, és la terra, o sigui, l'espai de territori que tu necessites perquè la població pugui sobreviure, és a dir, sobretot per explotar recursos. Consideren que els anglesos tenen les seves colònies, els alemanys tenien colònies a l'Àfrica, etc. Alemanya considera que aquest Lebensraum està cap a l'est, cap als pobles eslaus. Es consideren així. Són pobles inferiors que s'han de sometre. Llavors, ni aquesta idea, el concepte racial
té més empenta al món alemany que no a l'italià. Però en el cas d'Espanya, si es diu coses dels anys 30 ja, o els anys 20-30 sobre gent que després, joves universitaris, que després seran jerarques del règim franquista, que parlen del concepte aquest de la raza espanyola, etc. Vull dir, és interessant com es barreja, que ja ho he comentat, d'aquest darwinisme social, el biologicisme, l'eugenèsia, són elements molt importants, aquesta forma que cura amb l'eugenèsia. L'eugenèsia és... L'eugenèsia són aquestes teories de millora de l'ésser humà, de millora genètica i biològica, que porten al concepte de raça, la divisió racial, no? De que n'hi ha persones superiors i persones inferiors, parlo de com es porta aquí, i l'eugenèsia eren les teories eugenèsiques són totalment acceptades, per exemple, per la Royal Society de Londres, no? Que era aquesta acadèmia científica. Els nazis veuran de tot això, per exemple, i creuran això, en aquest sistema de races, en els Übermenschen, no? el gent amb diversitat funcional, gent que consideren que ser jueu, ser homosexual, ser gitano, ser això, implica tenir tares. Llavors implica ser inferior, però aquí el que s'ha de primar és l'eugenèsia, és millorar l'espècie humana i per tant millorar la raça. Per això, bé, evidentment avui l'eugenèsia és una pseudociència, està descartat, però en aquell moment, si entenem el context, estava acceptada completament en els cercles científics, i aquestes teories veu el feixisme també, d'acord? Hi havia una altra cosa que us volia comentar i ara se m'ha anat del cap, me la hauria d'haver apuntat. Soy más estúpido a veces. No me'n recordo, ja me'n vindrà. Estàvem parlant això d'eugenèsia. Cura, que aquí en Espanya també existeix, vull dir, es considera que els rojos i comunistes tenen tares biològiques, d'acord? Tenen tares i per això són inferiores i per això se'ls ha d'assassinar. Vull dir, hi ha una argumentació pseudocientífica avui, però en aquell moment científica, sobre tot això. Finalment, tot això per tenir una evolució. Avui en dia és evident que n'hi ha pel mínim, aquí ja faig una valoració actual, cura, més que ja perspectiva històrica. Penso que l'esperit del 45 s'ha perdut. El 45 penso que en el cas de tant el comunisme, cura, amb els règims comunistes com les democràcies liberals, van fer una refundació sobre l'antifeixisme i això és molt evident. I sembla que aquest antifeixisme, el que va suposar els feixismes en les seves diferents formes d'expressió en cada país, es resta com oblidat de la memòria. Resta oblidada a l'estat espanyol, sembla, per molta gent, les persecucions, les vejacions, els assassinats, les expropiacions en massa per part de la dictadura per el fet de gent que havia recolzat la república, que havien militat en un partit, que havien exercit la llibertat política de tindre uns ideals, o d'haver volgut participar en la seva comunitat per millorar-la. Sí, el gen rojo, efectivament, sí. Bueno, comentes, amb la pandèmia hem vist que comentes sobre l'eugenèsia. El fet d'acceptar que hem de deixar morir la gent gran, per què l'hem de deixar morir? Per un argument eugenèsic. Perquè ja no són vàlidos, vull dir, perquè és gent gran que fan vius, si no poden fer res. Això és eugenèsia. No milloren a la societat. Suposen una càrrega. Si fas aquest argument és eugenèsia pura i dura. El gen rojo, sí, no me'n recordo, i es van fer experiments a molts dels camps de concentració del sud, i sobretot en presons de dones, es van fer alguns experiments. Jo tampoc em recordo el nom del psiquiatre aquest. Però sí. N'hi ha experiments de tot tipus en aquella època
perquè els valors ètics i morals són diferents. És així, és molt dur dir-ho, però els nazis tenen un sentit de l'ètica diferent. Ètica i moral, vull dir, tenir valors morals els tenim tots. Tots generem i construïm una ètica i una moral, d'acord? En base a uns valors, amb acords socials, etc. I cada societat té uns valors socialment acceptats per la societat, val? Que són valors morals i ètics. I aquests poden variar i canviar amb el temps. Val? Tothom avui acceptem que matar moralment és dolent, a part de legalment, però n'hi ha la part moral, val? Matar és malo, això, matar està mal, evidentment, però en l'època dels nazis és així, matar està mal, però depèn a qui matis, vull dir, perquè, bueno, si has assassinat un comunista, si has assassinat un jueu, bueno, potser tampoc et fem res, vull dir, era jueu, era comunista, m'explico? Vull dir, com es trastoca el sistema de valors, com pot variar, val? I qui entra a tenir aquests valors i a ser reconegut per aquests valors, no? El que parlem de matar, val? Matar és dolent, sempre matar un alemany, val? Però matar un judeu no és dolent moralment, val? I tampoc ho serà legalment, com ho vam veure. De fet, lo legal era matar-los, va esdevenir matar-los, no? Les ja famoses lleis de Nuremberg, la solució final, etc. Bé, jo he estat intentant fer aquí un recorregut i posar pincelades sobre una mica el feixisme, el moviment feixista. És evident que en l'actualitat sembla que n'hi ha com un ressorgiment de moltes d'aquestes teories actualitzades i adaptades a la contemporaneitat, a l'actualitat, val? Juan Antonio Vallejo Naguera, val? No, jo no me'n recordava el nom, sabia que havia succeït això, s'havien fet aquestes investigacions. De la gent que continueu i resteu aquí veient-nos, no sé si teniu algun dubte, alguna pregunta, algun comentari que vulgueu fer, que vulgueu dir, que sabeu que estem oberts, perquè porto una estona parlant. No sé, vull dir, jo us deixo avui també via lliure. Demà i demà passat sí que tindrem ja convidats i convidades, ja us ho avanço, val? Demà parlarem de jocs de taula en la història, un tema prou interessant, i demà passat ens anirem al País Valencià a parlar d'història de València, ja us anunciarem els convidats i convidades que venen. Això, que ho sapigueu, ja us faig primícia. No sé si teniu, ja et dic, algun comentari, alguna pregunta. Hi ha gent que sé que ens esteu veient, m'esteu sentint parlant, suposo que estareu llegint el que diuen aquí els companys Arnau, que ja va estar amb nosaltres aquí a l'Odissea, i el César, que també va estar l'altre dia. Evidentment, com deia, una cosa que... val, comenta el César, l'ús del terme nazi o del terme fatxa, s'ha banalitzat completament, fins al punt de que hem arribat a un punt que dir-li nazi a un nazi és que tu, que li dius nazi a un nazi, val? Ets tu el generador d'odi, no la persona que realment té una ideologia que es basa en una altra cosa, entre altres elements en l'odi, val? Sinó ets tu. Val, doncs Arnau, estaràs convidat a fer un especial sobre feixisme. Val? Evidentment, n'hi ha hagut una banalització del feixisme i això ja... això és evident. Val? I jo penso que un dels principis que hem de seguir per poder avançar en l'actualitat com a societat és mantenir-nos ferms en reafirmar-nos com a persones antifeixistes, val? I això és evident, val? Som els historiadors, per molt bé que intentem fer la nostra feina i ser rigorosos i curosos amb tot el que expliquem, també som esclaus i esclaves del nostre temps, del temps que ens ha tocat viure, no? del temps que ens ha donat, com diria Gandalf, no? I que el tema és que fem amb ell. Llavors, jo penso que això, que no podem acceptar una democràcia si aquesta no és antifeixista. Vale, se m'havia posat el vídeo, com ayer, no sé. Evidentment és això, i crec que aquest principi és important de continuar-lo mantenint
avui, i mantenir-lo per al futur. Jo, si no n'hi ha cap pregunta més, si no n'hi ha cap comentari més, avui acabarem una mica abans, així podeu preparar-vos per als aplaudiments després de dintre d'una hora i escaig. Us recordo que els 2 últims programes ja estan penjats al canal del YouTube, si us voleu tornar a veure. La revista Ave Origine, que dilluns vam parlar amb el Marc aquí, ja ha tret, que avui és 15 d'abril, el seu monogràfic sobre pujolisme, que sé que molta gent esteu interessada, val? Revista B Origine, vale? al Twitter, els trobareu allà, hem retuitejat a través de nosaltres del Twitter, del nostre Twitter, d'acord? I, evidentment, demà tornem amb això, amb aquests jocs de l'antiguitat, jocs de taula, sobretot, val? Que ens acompanyarà una companya que ja us anunciarem demà, com un poc de sorpresa. I això, moltes gràcies per seguir-nos, per veure'ns, espero que us hagi agradat i us hagi servit el que hem parlat avui. Intentaré, com vaig fer ahir, que per cert, després faré un tuit i passaré l'enllaç, si no els que vau fer l'enllaç de recursos de l'altre dia, que no se m'oblidi, els recursos i pàgines que vam parlar ahir sobre el 14 d'abril, proclamacions de la República, hem penjat un altre document amb aquestes direccions, ja està penjat, després us passo l'enllaç pel Twitter, val? Si algú el vol en concret ens pot escriure per missatge directe i li enviem, d'acord? I intentaré fer-vos avui amb recursos sobre feixisme, val? Un altre document, val? Amb webs, llibres, recomanacions perquè pugueu llegir i mirar, d'acord? I res, ens tornem a veure demà a les 6 aquí, a l'Odissea de la Història. Que tingueu una bona tarda, el que resta de tarda, i fins demà. Adeu!